Quan els espanyols ocupen aquest territori en 1926, no hi ha una gran resistència, perquè aquesta resistència ja ha existit abans, ha sigut esclafada de tal forma que quan els espanyols arriben, els pobles fang ràpidament es dobleguen a la dominació colonial. Però no es dobleguen perquè no sigui violenta, sinó al contrari, perquè ha sigut tan violenta que entenen que qualsevol resistència és inviable. I és inviable, a més, perquè l'armament, la diferència d'armament que hi ha a principis del segle XX entre els europeus i els africans és increïble. A Guinea hi havia dos tipus de treball obligatori. Per una banda, hi havia les prestacions. Les prestacions eren un treball que havia de fer qualsevol ciutadà mascle guineà que no treballés pels europeus i consistia en que durant un cert temps a l'any havia de col·laborar en fer infraestructures. Quan els espanyols van ocupar el territori, el fang va ser obligats massivament a treballar amb la construcció de pistes, de ponts, d'esglésies, de més tard de ports, d'aeroports, etc etc. Aquesta prestació, que durarà durant tota la colònia, és un treball forçat que es canalitza a través dels caps locals. El cap militar d'una zona se'n va al cap local i diu, doncs si tens 100 habitants, n'has de desplaçar 20 per fer la prestació. Aquesta gent va fer la prestació, en un principi no tenien salari, més tard tindran un salari molt baix i no poden renunciar a ella. A la prestació, el treball normalment era un treball duríssim, era un treball en què el maltracte era continu, en què hi havia una mortalitat molt elevada i on normalment s'utilitzava el fuet per fer treballar la gent. Aquesta dinàmica és diferent de la segona dinàmica de treball forçat, que era la recluta. La recluta consistia en agafar treballadors del continent guineà per endur-se'ls a treballar a les plantacions de cacau de Fernandopó. Aquests treballadors, en teoria, haurien d'haver sigut treballadors lliures que s'anaven a treballar per 2 o 4 anys a les plantacions de cacau a canvi d'un salari. En realitat, els fang no volien anar a treballar a les plantacions de cacau. I no volien anar a treballar a les plantacions de cacau perquè ells ja tenien la seva economia, tenien una economia d'autosubsistència que els hi funcionava. I com que a les plantacions se'ls hi pagava poc i se'ls tractava malament, ningú volia anar a les plantacions. Com es farà per portar el fang a les plantacions? Obligant-los. I qui durà cap a aquesta feina? Bàsicament la Guàrdia Colonial. Hi ha un oficial de la Guàrdia Colonial que es diu Julián Ayala, que treballa per la Càmera Agrícola, que són els plantadors de cacau, i que el que farà és que pagarà els seus companys perquè obliguin a la gent, la segrestin als pobles i la portin a treballar a Fernandopó. Núñez de Prado és un militar que ve de la banda més agressiva de l'exèrcit espanyol, dels anomenats africanistes que han estat a la guerra al Marroc. Ell, de fet, ha servit a regulares, a les tropes mores de l'exèrcit franquista, però també ha servit aviació, i ha servit aviació en els moments després de la batalla d'Anual en què l'aviació està bombardejant amb armes químiques les localitats marroquines. Per tant, és algú que ve de la brutalitat de la guerra marroquina i entra al món colonial guineà. La instal·lació dels espanyols a Guinea comporta una retirada de drets als guineans, és a dir, els guineans perden una sèrie de drets sobre el seu propi territori. Per exemple, una de les coses que fan els espanyols és retiren als caps guineans els drets a imposar duanes a la gent que passa pel seu territori. A partir d'aquest moment, l'únic que pot cobrar duanes és el govern espanyol. Però una altra de les coses que és important és que el govern espanyol retira als guineans el dret d'utilitzar el seu propi bosc. El bosc era una propietat comunitària que s'utilitzava entre tots i la fusta d'aquest bosc moltes vegades era tallada per vendre, per exemple, les empreses alemanyes que compraven Okume. A partir d'aquest moment és propietat de l'Estat i l'Estat el pot otorgar a qui vulgui. Luisa Baux és un personatge molt influent a la colònia, també un personatge molt odiat. Tot el que passa dolent a la colònia, tot el dolent que fa Núñez de Prado es considera que és influència directa de Luisa Baux. El problema que tenim amb els fets colonials és que els fets colonials són absolutament asimètrics. És a dir, l'impacte de la colonització pot ser absolutament brutal sobre el país colonitzat sense que el país colonitzador pràcticament noti canvis. I això és una de les coses que passa amb la colonització de Guinea. Està ple d'espanyols que no saben que Guinea va ser colònia espanyola, però en canvi no hi ha cap guineà que ho pugui oblidar.